Si estudiamos más o menos se fan. Per restaurar un llibre antic com aquest, el primer que cal fer és un diagnòstic. Primero que yo faig es desmontar la enquadernació. Quan ja li han fet totes les analítiques i n'han observat les alteracions, comença el tractament del llibre. Un dels passos principals és restituir el paper perdut. ¿Qué sucede si las fibras se quedan en las zonas o no hay papel? ¿En fet papel no o no hay? La comunitat de benedictines del monestir de Sant Pere de les Pueles fa 40 anys que es dediquen a la restauració de llibres antics i en fa dos que van decidir obrir el monestir a altres restauradors per compartir experiències i, sobretot, aprendre tècniques noves en cursos com aquest. Dependiendo del deterioro, dependiendo de la época del libro, pues tienes que utilizar una técnica o unos materiales u otros. Lo que m'ha agradat més ha sigut la filosofia, ell que exposa de no restaurar i per restaurar un llibre, és a dir, conservar la seva bellesa per la seva bellesa en ve baixa també, no? Per la seva antiguitat, pues, conservar-li esta bellesa que també forma part de la seva història i s'ha de respectar com a restauradors. A aquest curs hi han assistit professionals de Colòmbia, la Gran Bretanya o Holanda, que amb la seva tasca de restauració del patrimoni bibliogràfic i documental mantenen viva la identitat de les seves societats. El patrimoni bibliogràfic és nostra senyal d'identitat. És important tenir una catedral, la Sagrada Família, etc. Però en els documents d'arxiu, en les biblioteques, estan tota la creació artística, la creació històrica, els documents que demostren la existència de nostra societat. És tota la teva història, com a poble, com a societat,